Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui a la Tarragona 100% obrim la darrera finestra a la cultura d'aquesta temporada 2020-2021 i ho volem fer parlant d'estiu, parlant de música, parlant d'un festival més que consolidat a la ciutat de Tarragona i que, com l'any passat, tindrà un format diferent al que havien estat en les primeres edicions. Serà el 22 d'agost al Teatre Auditori del Camp de Mar quan arribarà una nova edició del Festival Minipop. Per parlar-ne, avui ens acompanya, saludem la Núria Serrano, directora del festival, una de les ànimes, una de les promotores d'aquest Minipop. Núria Serrano, bon dia. Hola, molt bon dia. I també ens acompanya aquí als estudis l'Adrià Requesens. Adrià, molt bon dia. Bon dia. Núria, en fi, felicitats per l'aniversari, un desè aniversari que d'alguna manera ja fa temps que esteu celebrant, perquè havia de ser, no? L'any passat vau canviar el format, aquest any a causa de la pandèmia també ho heu canviat. Com esteu? Esteu animades per tirar aquesta nova edició del Minipop? Estem animades. És una llàstima que no hàgim pogut recuperar, com tots volíem, doncs, tornar a fer el festival, com era amb el format habitual, de 2-3 dies al Passeig de les Palmeres i al mes de juny. Però, bueno, és igual, una vegada decidit que bueno, per causes de la pandèmia, en el moment en què ho vam decidir, semblava que era la millor opció apostar pel Camp de Mar, com havíem fet ja l'any passat. I el que sí, estem animats perquè l'any passat ja va ser tot un èxit i aquest any, a part, ho ampliem una mica més, una mica amb aquest sentit de... És com ja el punt definitiu final per l'any que ve recuperar el festival tal com el coneixíem. Llavors, aquest any, a banda dels concerts dintre de l'Auditori del Camp de Mar, hi haurà també tot un munt d'activitats fora els jardins. Llavors, serà una mica... Bueno, no serà ben bé el que era, però sí que s'hi acostarà bastant el que teníem al Passeig de les Palmeres. En aquest sentit, Núria, després de 10 anys, us heu parat a posar la mirada enrere. Recordeu aquells orígens, com va sorgir tot plegat i el que heu anat avançant? I tant. I pensem molt, perquè és un festival que s'ha anat construint molt poc a poc. I vull dir, perquè va començar siguent una tarda, 4 concerts, 4 tallers, i va acabar amb l'última edició, ja no la de l'any passat, aquests 2 anys de parèntesis, sinó a la del 2019, que va ser l'última gran, doncs amb 3 dies d'activitats, no sé si eren 15 o 16 concerts, 25 tallers o 30, vull dir, un munt... Però això ha sigut un canvi, o sigui, si t'ho veus així, dius, ostres, no? Quina passada, però ha sigut un canvi molt gradual, no? Hem anat fent poc a poc, mica en mica, i això ens ha ajudat també a agafar més seguretat, a que l'equip, som un equip que des del principi som els mateixos, s'ha anat incorporant nova gent, però el nucli som sempre els mateixos, i fa que treballem molt a gust i que sigui un procés creatiu i de pensar idees en què no hi ha un més important que l'altre, sinó que tots tenim un paper important i transcendental. Vull dir, es parla de mi perquè estic una mica al cap, soc la cara visible, així com a directora, però realment em sento molt ben acompanyada de tota la gent que fa el Minipop possible. Uh-huh. Escolta, ja ha canviat la filosofia del Minipop d'alguna manera en aquests 10 anys. Hi ha hagut una evolució filosòfica, si em permet l'expressió, de la idea, de l'objectiu, de la finalitat del festival? Jo crec que l'essència ha sigut sempre la mateixa. L'únic que ha passat és que ara la gent ja ho entén. I ara el format del festival, el que al principi ens costava d'explicar, que era, ui, jo no vinc perquè no tinc fills, o al revés, com és que toquen aquests grups i, saps? Aquests grups no lliguen amb el concepte de jo anar a un festival amb els meus fills que espero un altre tipus de música, un altre tipus d'espectacle, no? Aquest concepte que nosaltres vam anar explicant, i aquesta essència des de l'any 1, pues, bueno, jo crec que ens va costar 3 edicions bones o 4 que la gent comencés a entendre que això era un festival pensat per tots els públics, que realment sí que l'essència o que l'origen eren persones que havíem començat a ser mares i pares i per tant teníem criatures amb qui volíem compartir també la nostra passió d'anar de concerts i de la música. I ara això és un format que, vull dir, si tu comences a mirar, hi ha més festivals, em sembla, familiars que festivals que no són familiars. Vull dir que ara una mica aquesta visió global la té tothom, no? Qui més qui menys, que està molt bé, és una molt bona notícia, penso. Tot i així, vau ser bastant pioners en aquest sentit. Quina importància penseu que té precisament que el nostre territori compti amb un festival com aquest? Bueno, jo penso que
És bonic perquè és això, quan penses, dius, ostres, fa 10 anys o fa 11 anys, no? Això era com dèiem, no? Un concepte que costava d'explicar. Però la veritat és que si al final hem arribat fins aquí i estem en l'edició d'ara, és gràcies a la gent. És que la gent, tot i no entendre al principi, de seguida va passar de boca a orella i Tarragona se l'ha estimat molt, eh? I molta gent que potser no ha vingut mai a dintre, però el sent com una cosa important de la ciutat, no? I que hi passeja moltes vegades quan estàvem muntant, me'n recordo, el passeig de les Palmeres, que passaven tots els avis o gent passejant el gos o el que sigui per allà, i, ostres, ja torneu a fer el minipop que ve. I no era gent que després pugui venir i gaudir, però sí que estaven com contents de veure la transformació d'aquell espai, de com... Tothom coneix algú que hi ha sigut, llavors també amb això de... els micromecenes, no? Molts d'establiments de la ciutat que amb la seva petita aportació ajuden a que cada any doncs, podem programar més coses. És una mica que, important en aquest sentit, perquè penso que hem fet una feina de formiguetes i com que l'equip també està format per gent que, a banda, són part activa, molt activa d'altres entitats de la ciutat, doncs és un festival que, qui més qui menys, tothom hi té alguna relació o un vincle especial, no? I això, bueno, és el que ens fa... tenir tanta força i que hi hagi aquest... Quan entres al minipop, jo crec que l'alegria i l'emoció, l'energia que hi ha és palpable i tothom que ve, moltes vegades ens ho diuen, no? Ostres, es nota que ho feu amb il·lusió i amb ganes, no? Es transmet aquesta cosa només d'entrar. L'edició d'enguany es concentra, com dèiem, en una jornada, el 22 d'agost, en un escenari, al Teatre Auditori del Camp de Mar. Explica'ns, Núria, la programació i, d'alguna manera, també per què l'elecció d'aquesta data? Per vincular-la, d'alguna manera, a les festes de Sant Magí? Exacte, sí. Una mica l'any passat, quan estàvem buscant... Bueno, perquè l'any passat, clar, en plena pandèmia, allò que fem, al final, a última hora, va, ho hem de celebrar d'alguna manera, hem de fer alguna cosa. Les dates que quedaven lliures a l'Auditori del Camp de Mar va ser com l'epicentre i encara segueix sent. Va ser el moment de recuperar aquest espai per la ciutat i pels actes culturals. Llavors, només quedava lliure la data, em sembla que l'any passat ho vam fer el 20 d'agost, que era just l'endemà de Sant Magí. Llavors, aquest any, quan vam tornar a pensar de tornar-ho a fer a l'auditori, bueno, vam pensar que seria bonic també connectar aquestes, bueno, no, el Minipop, que és un festival més de cultura contemporània, però que sempre ha estat lligat i vinculat a altres coses de la ciutat. Vull dir, hi ha hagut molts, dintre del festival, hi ha hagut la participació, per exemple, dels Diables de Tarragona, de la banda d'Unió Musical, de moltes entitats que formen part de la cultura popular de la ciutat. I llavors, bueno, pensàvem que era xulo allargar les festes i acabar-ho, no? I dir-li així, és Minipop Sant Magí, no? com una manera de crear aquest vincle entre la cultura contemporània i la cultura popular. I el cartell? I el cartell, doncs, bueno, aquest any, l'any passat, vam fer dos grups, aquest any ampliem a quatre grups musicals. Tenim l'Albert Jordà, que és el músic d'aquí de Tarragona, àmpliament conegut, a més que ell sempre ve al festival en família des de l'edició 1, és un artista molt estimat pel minipop i teníem moltes ganes. Ell havia de formar part, de fet, del cartell del minipop 2020, o sigui, del desè aniversari. I, bueno, com que es va haver de cancel·lar, però aquest any sí que hem volgut recuperar-lo ja. Llavors hi ha un grup de power pop femení, que són les Crap Apples, que ens faran ballar i, bueno, un grup amb molta energia positiva. I després tenim el Santi Val, més el Julián Saldarriaga i el Dani Ferrer, que són tres dels membres dels Love of Lesbian, que vindran i ens acompanyaran amb un set acústic repassant els grans èxits de la banda. Que això és un... Bueno, especialment el Lluís, que és el programador musical, no? Diu, ostres, no? Perquè amb el Santi feia molts anys que anaven parlant de a veure si podíeu venir al minipop, sí, d'aquesta manera, no? Bueno, i al final aquest any doncs sembla que això és possible. I llavors ens acabarem amb el Joan Colomo, que també és un artista estimadíssim pel minipop, perquè a més ell va venir a la segona edició, ja quan encara no era ell un músic tan conegut i quan el festival començava una mica. I el seu concert, bueno, és molt recordat pels membres de l'equip, va ser molt, molt divertit i tenim moltes ganes de tenir-lo aquest any presentant disc i amb tota la banda. Estem a gairebé 2 mesos. En quin punt esteu? No sé si ja està tot lligat, encara hi ha coses per perfilar. Mira, estem ara treballant a tope per... en principi, la setmana que ve presentarem tot el que són els tallers creatius amb els artistes que ens acompanyaran també en els jardins. I llavors estem pendents d'anunciar alguna novetat perquè pot ser que el minipop al final
tingui alguna activitat més que no només sigui el diumenge a la tarda a l'Auditori, als Jardins del Camp de Mar. Vull dir que pot ser que en breu descobrim alguna altra activitat. O sigui que estem en un procés creatiu i de programació interessant i bonic. Pel que fa a les entrades, a l'espera de conèixer més novetats, quantes entrades, és a dir, l'aforament del teatre, quin serà? Quantes entrades poseu a la venda? Com va el ritme d'entrades? Això és una bogeria perquè estem pendents del Procicat, de si això, de si l'altre... Per això t'ho pregunto. Amb els d'Entradium anem mil amunt, mil avall. Bueno, allò, ara com ho fem? Ara no sé què. Bueno, total, ara estem al 70% de l'aforament. Val? Però nosaltres no hem posat encara a la venda tot el 70%, hem posat una mica menys, perquè també hi ha, bueno, hem de calcular també, i amb això és com molt estricte, els acompanyants dels músics, tota la gent de l'equip, la gent que després formarà part de l'elenc artístic, però dels que estaran a fora del festival, que també, per tant, hauran d'ocupar un seient. I ja està. Ha sigut un merder impressionant perquè el Camp de Mar l'està dividit en no sé quants formatgets, em sembla que són 10, i llavors aquest any, normalment nosaltres fèiem una entrada única, amb un preu únic, tant si eres un nen de 4 anys com si eres un adult de 75, vull dir, tots pagàvem el mateix. Però aquest any, al ser un format més reduït, hem ficat una entrada d'adult a un preu i una entrada de nen de 3 a 12 anys, no?, amb un altre preu. Llavors això fa que quan tu entres a comprar hi ha com allò, entrada, zona verda, adult, zona verda, nen, zona, bueno, és una mica... Però ja està, les zones, el ritme va molt bé, totes les zones, com si diguéssim, centrals estan ja esgotades i, bueno, jo crec que la gent té ganes de minipop i té ganes de tornar, bueno, de concerts, de música, de tornar-s'ho a passar bé. Bueno, tots estem com a bojos, no? Jo crec que aquest any serà el gran any de l'explosió de la cultura. Jo, bueno, no sé, volo el dia 25 de juliol, ja tinc una llista, vaig apuntant tots els concerts, tots els festivals, totes les coses que m'interessen, allò, per anar, no pararé per casa, em sembla, quan estigui per aquí, a Catalunya. A més, aquesta espineta que abans assenyalava sobre el desè aniversari us fa que ja comenceu a plantejar-vos l'edició del 2022, ja avanceu novetats i també canvi d'ubicació. Sí, exacte, sí. Estem treballant aquí amb l'Ajuntament de Tarragona, de fet, ja tenim un lloc pensat i treballat una mica com serà el format i esperem poder, bueno, estan ara amb les coses aquestes a nivell tècnic i tot això, però esperem poder donar bones notícies ben aviat. Sí, serà un emplaçament diferent, però sense perdre nosaltres sempre... El festival l'hem connectat molt també al paisatge. Val? És un festival que precisament el vam voler fer allà on el fèiem, al Passeig de les Palmeres, perquè era un lloc cèntric i això ens ha permès, això que et deia, que et comentava abans, que gent que potser, si l'haguessin fet en un altre lloc, no hagués sabut, com que passaven per allà i era un lloc, no? Han anat veient, no?, el festival, han anat, bueno, vull dir, amb gent que ja ens anàvem coneixent de cada any, ah, ja torneu a estar aquí, no?, gent que passeja per allà habitualment. I teníem la vista del mar, sobretot, que això era molt... identificatiu per nosaltres, perquè bueno, és un dels punts també de la ciutat, i vistes al patrimoni, no? Llavors estem buscant un emplaçament que no perdi, no?, tampoc aquests punts de vista que nosaltres teníem. Nosaltres considerem que el lloc on es fa el festival també és part important i és com un al·licient més, una part més de la programació. La gent ho gaudeix, no? I penso que el lloc que espero poder anunciar ben aviat, doncs satisfaci totes aquestes expectatives i penso que estarem molt bé també. Proper al mar, eh? I ens obrirà noves oportunitats de fer coses que potser a Palmeres no podíem. En qualsevol cas, i per acabar, i apuntant un detall sobre això que dius, el que sí que teniu la idea és que el 2022 tornar a fer un festival de cap de setmana de 2-3 dies? Sí, mantenir, sí. Tornar el primer cap de setmana de juny, tot i que ara hem vist que el Primavera Sound fa no sé quantes... però bueno, és igual, és una cosa diferent, no? Però sí, nosaltres mantenir aquell primer cap de setmana de juny que hem estat, bueno, fent fins que la pandèmia doncs, ens ha canviat una mica els plans i tornar, sí, amb un format de 2-3 dies, bueno, això depèn una mica del pressupost i tot això, però sí, tornar a recuperar l'essència minipop i fer-la ben grossa, perquè a més, en Ricard, el que estem més abrumats, o no sé com expressar, no? És que havíem vengut 1.100 entrades per l'edició del 2020. No, 1.300 o així, perdona, de l'edició del 2020, que no es va acabar fent, i encara no havíem presentat ni el cartell,
I d'aquesta gent, amb aquests 2 anys que s'ha aplaçat, només han tornat les entrades, no sé si 200 persones, com a molt, 200 entrades. Vull dir que imagina't, tenim, enfoquem, o sigui, ens plantem a l'any que ve amb 1.100 entrades venudes sense tenir res. Vull dir que això és una dosi de motivar-te, no? I d'energia, perquè dius, ostres, és que hi ha com 1.100 persones que confien en nosaltres, que tenen ganes de passar-s'ho bé i que porten 2 anys guardant-se les entrades, no? Vull dir que tenim aquí moltes ganes de fer-la ben grossa i correspondre una mica a aquesta confiança que ens han donat, no? Tota la gent. Doncs, en fi, això serà just d'aquí un any, el primer cap de setmana de juny, que això ja ho tenim clar, i amb el format de cap de setmana. Només falta per descobrir l'emplaçament alternatiu al passeig de les Palmeres que està buscant l'Ajuntament i l'organització del minipop. Però, de moment, aquest 22 d'agost tenim aquest minipop Sant Magí, concentrat en una sola jornada, unes quantes hores de molta música i altres activitats al voltant del Teatre Auditori del Camp de Mar. Núria Serrano, moltes gràcies, un plaer, bon estiu i, en fi, que vagi molt bé aquest minipop. Moltes gràcies, Ricard. Vinga, fins la propera. Gràcies. Adéu. A la Núria Serrano i gràcies també a l'Adrià Regasens. Adrià, gràcies. Adéu-siau. Okay. L'Adrià, protagonista també, com cada divendres aquí al Tarragona 100%, la Núria Serrano, la nostra convidada, avui en aquest últim espai de la temporada 2020-2021, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.